Manresa ha recuperat aquest dilluns 21 de febrer la celebració de la tradicional Festa de la Llum, una festa pràcticament igual a la d'abans de l'arribada de la pandèmia de la Covid-19. La celebració manresana per excel·lència començava dilluns a 11:15 del matí amb la missa a l'Església del Carme, presidida per Manel Gasc Oriós, abat de Montserrat, que visitava per primera vegada la Festa de la Llum de Manresa per oficiar-hi l'Eucaristia. Durant la homilia va fer referència als 500 anys de l'estada de Sant Ignasi de Loyola a la ciutat i als fets de 1345 referents al misteri de la llum i a com l'harmonia i l'entesa dels manresans de 1345 és aplicable a la resolució de conflictes dels nostres temps. Celebra, en primer lloc, la capacitat humana, la intel·ligència humana per arreglar el problema, fer venir l'aigua d'un altre lloc. La qual cosa és molt bona i tant de bo ho sabéssim fer sempre així, però amb aquest ordre. Primer contemplant l'harmonia natural, després, evidentment, usant la nostra creativitat i la nostra intel·ligència doncs per arreglar a vegades aquells problemes quan hi ha alguna dissonància en l'harmonia natural que hi han estat sempre i que potser malauradament aquests últims temps l'acció humana sobre el medi ambient fa que les dissonàncies en aquesta harmonia siguin cada cop més grosses. Però la lectura d'avui ens diu d'alguna manera que això es pot fer amb un cert respecte. L'alcalde de Manresa, Marc Aloi, regidores i regidors del consistori manresà, representants de l'associació Misteriosa Llum i els administradors de la festa d'enguany, el casal cultural Dansaires Manresans, també van assistir dilluns a l'Església del Carme. La coral Font del Fil i el cor parroquial de Sant Josep del Poble Nou van ser els encarregats de l'acompanyament musical de la celebració litúrgica, en la que l'hereu i la pobilla de Manresa van fer entrega dels símbols de la llum i l'aigua i una oreneta com a símbol del casal cultural Dansaires Manresans. Una vegada acabada la celebració litúrgica a l'Església del Carme, la celebració tornava als carrers de Manresa, primer amb la pujada del Pilar de la Colla Castellera dels Tirallongues de Manresa per les escales del davant de l'Església del Carme, enmig dels aplaudiments de tots els assistents. Tot seguit, la imatgeria manresana conduïa els assistents cap a la plaça Major, una plaça plena de gom a gom on els actes van començar amb la tronada manresana. I una vegada la plaça va estar neta de les restes de la tronada, va ser el torn dels ballets de la mà de la Colla Gegantera de Manresa i l'Esbar Manresà de l'Agrupació Cultural del Bages, acompanyats per la música de la cobla Ciutat de Manresa. Els cavallets de Manresa, que enguany estan d'aniversari i celebren els seus 40 anys, van obrir els balls de la imatgeria, seguits dels nans, els gegantons, la pobilla i l'hereu, els gegants, el lleó i l'àliga. Unes ballades que van ser molt aplaudides pel públic que formava una rotllana a la plaça. Finalment, va arribar el torn de les danses participatives i seguint les instruccions de Jordi Gros, el director de l'Esbar Manresà, el públic va sortir a la plaça per ballar el Ball del Rossinyol i la Bolangera de Manresa. Les sardanes Dolços Dibuig Peque i la Llum de Manresa van posar punt i final als actes de matí del dilluns 21 de febrer. I quan passaven 21 minuts de les 9 del vespre i seguint l'acció 21-21, que es va inaugurar durant l'edició de la Festa de la Llum de l'any passat, enguany el cel de Manresa es va tornar a omplir de llum i color amb els focs artificials que es van poder veure de manera simultània des de diversos punts de la ciutat i que els manresans i manresanes van poder seguir des dels seus balcons per posar així punt i final a l'edició d'enguany de la Festa de la Llum de Manresa.